mateix estem a Santa Pau, a prop d'Olot, i anem a fer el volcà de Cruscat. Sembla que és un cim molt xulo perquè és dintre del volcà i és a la FEC, així és que anem a veure què trobem. Vinga, va, anem-hi! Un altre cim, el volcà del Cruscat. Impressionant, la veritat és que és molt xulo. Hem estat al Gresdet del volcà, hem vist per dintre i hem pujat fins a dalt. La pujada és molt dreta i a l'últim 100 metres, l'últim tram, però la veritat és que és molt xula. Les vistes són impressionants i la veritat és que mola molt estar dintre d'un volcà. I a l'ovelleta li ha agradat molt. Apa, anem a començar la baixada, que ens farà de nit. Vinga, fins ara! Ja tenim un altre cim, el volcà de Cruscat. Impressionant, la veritat és que és molt xulo, com us he dit, la ruta fins a dalt bastant fàcil, tot fent ziga-zaga fins a l'últim tram, que la veritat és que és molt empinat, però bé, la veritat és que és molt xulo. Així és que ja tenim un altre cim més, i res, ara anem a berenar una miqueta i anem cap a casa, que ja és hora. Així és que bye bye, fins al proper cim o ruta!